El TEP és una associació per joves que es troba al barri del Raval, de la ciutat de Barcelona. És una associació amb 20 anys de vida al barri, que es dedica a desenvolupar diferents projectes socioeducatius, sobretot, en aquesta localitat. Llavors, l'eix que vertebra tots aquests projectes són les noves tecnologies i el seu ús, el seu aprenentatge i la seva socialització per tota la gent del barri i la gent dels barris de fora que vulgui venir també. I una mica això és el que fem. És un recurs que jo utilitzo tots els dies, per exemple, accés a internet, i quan faig deures, necessito alguna cosa, sempre faig consell, demano consells als educadors, i en això m'han ajudat molt. He superat problemes personals que ells han tingut un impacte també en això. El TEP m'ha ajudat en el sentit de relacionar-me amb la gent perquè m'ha obert portes en el qual he conegut gent molt agradable. Tinc un espai en el qual jo puc vindre a estudiar, fer reforç sobre el col·legi, o fins i tot poder arribar a trobar un bon treball i també, bàsicament, una cosa que és molt important per mi també, el tema amics i la gent que hi treballa i està totes les tardes aquí. Això també ajuda a que tu vinguis aquí a utilitzar aquest espai. La tecnología puede ser un uso que nos beneficia a todos, pero que la sociedad debe evolucionar también. Que la tecnología no es un problema, porque lo tenemos alrededor. El problema es nosotros, que debemos evolucionar, debemos tener acceso, tener menos egoísmo, en tanto que todo el mundo pueda aportar algo, porque la aportación es importante y todo el mundo, si colabora, hará un mundo mejor. Millorar el món promovent les noves tecnologies universalment i tenint accés a internet gratis. També podríem facilitar la comunicació entre polítics i joves, ja que així les TIC podrien tindre més paraules entre ells i nosaltres, però que siguin reals, no només de paraula. Nosaltres demanem al govern que exista igualtat amb homes i dones per un futur millor, amb motiu de treball, d'estudis, d'oportunitat en moltes coses, a nosaltres que necessitem millorar-la.